Els homes són tan... Els homes són tan... Són tan... Com són els homes? Ai, no ho sé. Ho anem a preguntar? Va, sí, preguntem a altres dones. Va. Som-hi. Doncs, bueno, es creuen superiors a nosaltres i, bueno, els hi costa que sortim de festa i aquestes coses. Pues que sea machista, que no deje independencia a la mujer, que no sea considerado con ella. Digui'ns algú negatiu. Algo només, una cosa només. Mandrosos. Són massa simples. Pues la manera de ser que volen ser tan autoritaris. Desordenats. Incoherents. Tossuts. Ay, no sé. Difíciles. Nunca sabes por dónde los vas a pillar, ¿eh? Ellos son muy complicados y contra más edad tienen, más difíciles son. Home, miren molt per ells. O sigui, intenten escacallar-se si poden, De tot, les feines de casa Exactament. Dolents. Estic farta. Sí? En el meu cas són molt comodones. Pues que en moltes ocasions es comporten com a nens petits. Piensan más primero en ellos que en los demás. Quan els piquen o alguna cosa te tornen la jugada, no? Rancorosos, podríem Són dir. rancorosos. Poc efectius, perquè les noies solucionem les coses abans, som molt més pràctiques i molt més organitzades. És veritat, és veritat. Té raó. Que son unos cobardes, porque no tienen narices para afrontar y no quieren ver las cosas. Vostè parla des de l'experiència, oi que sí? Pues sí, a mi edad sí. Después de 5 matrimonios, supongo que puedo hablar. Els homes són tan mandrosos, Simples, rancorosos, egoistes, còmodes, masclistes, superficials, incoherents, avorrits. covards, Els homes són tan... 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 homes